Hola, bon dia. Bon dia a totes i a tots. Encara falten algunes persones de les que estan inscrites per connectar-se, però mirarem de respectar l'horari que havíem previst i, per tant, si us sembla, doncs començarem. Primer de tot, donar-vos la benvinguda a aquest primer cicle, aquesta primera sessió del cicle Mirades Transformadores, que avui estrenem i que alhora ens serveix de posar en marxa aquesta activitat pública del nou Observatori de la Transformació Social. Per tant, en primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-vos apuntat, per haver mostrat aquest interès per la proposta que us hem fet. Com sabeu, perquè hem anat enviant diferents informacions i a les xarxes també hem anat explicant coses, aquest observatori és l'evolució de l'antic Observatori del Tercer Sector, conegut per totes, que en aquest cas comença una nova etapa amb la voluntat d'esdevenir una comunitat, la comunitat, oberta que generi debat i reflexió entorn a la transformació social. Pensem que tan important com parlar de transformació social és identificar persones, organitzacions i projectes amb voluntat transformadora, persones, organitzacions i projectes transformadors. Per això estem activant un seguit de propostes que ens permetin anar ampliant aquesta comunitat, situant al centre del debat el tema de la transformació social i en aquest sentit aprofito per convidar-vos, si encara no ho heu fet, a adherir-vos com a vincles per a la transformació al projecte i, per tant, a ampliar aquesta comunitat. Per fer-ho només cal que aneu a la nostra web i, si esteu d'acord i si compartiu la proposta de decàleg sobre transformació social que hem elaborat entre les persones que actualment estem posant en marxa tot aquest procés, doncs pugueu omplir el formulari i esdevenir vincle de transformació. Mirades Transformadores, com comentava, és un cicle que comencem avui, en el que periòdicament anirem convidant persones que ens aportin el seu punt de vista des de diferents àmbits, des de diferents perspectives, des de diferents experiències, des del món acadèmic, des del món professional, des de les diferents òptiques que pot tenir la transformació social. I per començar, per estrenar aquest cicle, hem demanat que ens acompanyés, i li agraïm ja d'entrada que hagi acceptat, el Toni Rodon. Toni Rodon és una persona que segurament moltes de vosaltres coneixeu. És doctor europeu en Ciències Polítiques i professor lector a la Universitat Pompeu Fabra. Anteriorment va ser investigador postdoctoral de la London School of Economics and Science i també a la Universitat de Stanford. La seva recerca gira al voltant de la participació, la geografia política, la política comparada i l'economia política des d'un punt de vista històric. De fet, avui a la sessió veureu una mica tots aquests ítems. Per tant, res, agrair-te moltíssim, Toni, que hagis acceptat ser la primera mirada transformadora, que hagis acceptat la invitació i cedir-te la paraula, sense abans comentar que després d'aquesta intervenció que farà el Toni, que durarà aproximadament entre mitja hora i 3/4 d'hora, obrirem un torn de preguntes, un torn de reflexions, de debat per part vostra. Però ja en tot cas donarem les indicacions en el seu moment. Quan vulguis, Toni, moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Gràcies, bé, en primer lloc, gràcies a tots i a totes per ser aquí en aquest matí, diguéssim, calorós. Un plaer, doncs, acompanyar-vos. La veritat és que aquesta xerrada que us faré durant mitja horeta, 45 minuts, crec que arriba en un bon moment perquè, a banda evidentment, perquè tots tenim el barret que tenim, fer-vos alguna diatriba i alguna filosofada acadèmica al respecte, també arriba en un bon moment perquè us ensenyaré, ja que us heu connectat i que esteu aquí, algunes dades i algunes xifres d'un parell d'investigacions que encara no hem divulgat a ningú i que, per tant, tindreu, en certa manera, el privilegi d'observar. El que farem, de nou, insistir en el que deia en Joan, si hi ha alguna cosa que no queda clara, algun dubte, pregunta, qüestió, crítica, en qualsevol moment sigueu lliures de posar-la al xat o al final que en parlem i cap problema. El que farem a continuació serà compartir la pantalla. Per tant, deixeu-me un segundet, que ho faré ara mateix. Pantalla compartida. Trigarà una miqueta, però en principi ja ho hauríeu de veure. Després me n'aniré a la presentació i, Joan, si em pots confirmar que ho veieu perfectament, seguiré.
Toni, us veu perfectament, endavant. Sí? Perfecte, Joan. De nou jo no us veig, per tant, si hi ha alguna cosa, feu-m'ho saber. Bé, com bé sabeu, avui aquesta xerrada una mica amb en Joan amb el que intentàvem plantejar és parlar, òbviament, de la transformació social i d'una qüestió que, al meu entendre, observem amb molts canvis socials i també, evidentment, resistències als canvis socials, com és el fet de que hi ha guanyadors i perdedors. I una mica la xerrada està estructurada en aquest sentit. El que farem és primer una panoràmica general de en quines circumstàncies o com és possible que es produeixi aquesta transformació social, amb algun parell d'exemples històrics, i després entrarem en dos temes concrets que són d'actualitat en el nostre país, però també en molts altres països del nostre entorn, que una mica il·lustren aquesta tensió que hi ha cada vegada que volem fer transformació social i una mica l'objectiu meu d'aquesta xerrada és fer entendre que qualsevol transformació social, encara que èticament o moralment, si volen, considerem que sigui positiva, genera guanyadors i perdedors. És a dir, genera gent que hi guanya, genera un nou equilibri, ja veurem què vol dir això, i genera uns perdedors, una gent que, evidentment, perd l'estatus quo i que, per tant, pot reaccionar d'una determinada manera que pot anar en contra dels objectius principals de la transformació social. Potser, per començar-ho d'una determinada manera, havia pensat, no sé si amb l'objectiu de deprimir-nos a tots una miqueta més, d'ensenyar una mica on som en un dels grans temes que requereix, al meu entendre, la transformació social actual, com és el canvi climàtic. Aquests dies, com bé saben tots vostès, en funció d'on siguin, però si estan a Catalunya, a l'estat espanyol o a algun lloc semblant, estem patint onades de calor, estem, com el gràfic mostra, batent tots els rècords d'anomalies climàtiques. Aquí, per exemple, veuen l'evolució del gel a l'Antàrtica. Com veuen, a la línia del 2023 és pitjor que mai. De fet, si anem a Catalunya, hem batut rècords d'evolució de temperatura, com mostra el gràfic de dalt, o d'anomalia de temperatures, com mostra el gràfic de baix. És a dir, cada vegada, quelcom que vostès probablement ja saben, fa més calor, hi ha més esdeveniments climàtics, hi ha més incendis. Per sort, encara no n'hem tingut un d'important de moment a casa nostra, creuem els dits que no passi, però cada vegada això és més habitual i, evidentment, es van cremant moltes més zones que sense el canvi climàtic no es cremarien, com el que veuen en pantalla, que essencialment ensenya totes les àrees que no s'haurien cremat als Estats Units, a la costa oest en aquest cas, si els incendis no s'haguessin produït. Per tant, potser estaran d'acord que el canvi climàtic és un dels aspectes, un dels temes, evidentment no l'únic, perquè les nostres societats tenen molts problemes, que requereix de potser més transformació social o de més acció al respecte. Això, paral·lelament, el que provoca, i ho hem anat observant en els últims anys, és que no només el canvi climàtic es mostra amb la seva cara més crua, sinó que també la gent, a poc, va reaccionant al respecte. En pantalla tenen, per exemple, totes les protestes climàtiques que s'han produït l'any 2022. Això, evidentment, no està actualitzat encara per l'any 2023, però probablement observaríem una pantalla semblant. De fet, no cal anar molt lluny. A casa nostra, aquesta tensió entre el que diu el canvi climàtic, entre la necessitat de fer-hi quelcom i les polítiques que s'han de dur a terme per transformar aquest problema, és a dir, per acatar-lo, generen tot sovint tensió. A pantalla veuen simplement dos exemples de dues protestes que probablement vostès ja hauran vist arreu del territori sobre determinades polítiques públiques per intentar solventar això. Per exemple, l'esquerra tenen una protesta que es va convocar en contra dels molins de vent que s'havien d'ubicar a una part del territori, que això, com bé saben vostès, en alguns llocs genera tensió per qüestions que ara no venen al cas, i a la dreta, quelcom semblant, una protesta, en aquest cas, criticant, diguéssim, la instal·lació d'una macrocentral aquí a la Serra de Calderona, que està aquí al costat d'on us parlo, al País Valencià. Per tant, una mica la transformació social, al meu entendre, i intentaré emmarcar-ho d'aquesta manera, s'ha d'entendre, valgui la redundància, en aquest context. Necessitats concretes que les societats tenen, problemes concrets, sovint molt greus,
com el cas del canvi climàtic, però d'altres dels quals us en parlaré, i que a partir d'aquests problemes, òbviament, hi ha una resposta concreta, que seria la resposta clàssica liberal, de dir no fem res i el problema se solucionarà, però en general a les nostres societats hem entès que aquest no fer res genera encara més problemes i que, per tant, convé actuar-hi. I aquest convé actuar-hi implica una cosa molt senzilla, que és el que se'n diu la redistribució del poder. Tota transformació social, tot canvi social, tota política pública, en el fons, sigui petita o gran, el que implica, i això convé, al meu entendre, ser-ne molt conscients, és una redistribució del poder, sigui vertical o horitzontal. I, com a tota redistribució del poder, això, doncs, el que genera, i no cal oblidar-ho, és una tensió entre els diferents grups, és a dir, una mena de conflicte. La política, en el fons, és la gestió del conflicte. Per tant, qualsevol canvi que va en aquesta direcció, doncs el que fa és generar un conflicte. El que passa és que aquest conflicte, òbviament, no necessàriament vol dir un conflicte d'agafar les armes, tampoc cal anar fins a l'extrem, però sí que genera un conflicte encara que sigui menor. I això, en el fons, implica reconèixer, com deia al principi, dues qüestions. La primera, que és que qualsevol transformació social genera uns guanyadors. És a dir, tenim un problema, per exemple, canvi climàtic, proposem unes polítiques públiques per solucionar-ho i aquestes polítiques públiques el que acaben provocant és que algunes persones hi guanyin, però també, i sovint no reconeix suficient, unes persones que hi perden. I això sovint passa perquè es crea el que se'n diu un nou equilibri de forces. I aquest nou equilibri de forces, en el fons, només ve derivat d'una qüestió senzilla de reconèixer, però que sovint s'oblida, que és que, en general, les polítiques públiques que s'implementen en el nostre país i en els nostres entorns no acostumen a rebre una unanimitat absoluta. Això passa per molts motius que s'escapen d'aquesta xerrada, però és una qüestió que observem en gairebé qualsevol qüestió que s'ha proposat d'aplicar des dels governs. Les nostres societats són societats plurals en les quals fins i tot una política pública que es pugui veure com a favorable anys després, en el moment de la seva implementació genera tensions. Per què? Perquè genera un nou equilibri. Aquest equilibri vol dir que genera guanyadors i perdedors. D'exemples, avui us en posaré uns quants, però hi ha alguns exemples històrics que podríem recórrer. Per exemple, quan es va aprovar la llei del matrimoni homosexual, recordin vostès que va haver-hi fins i tot 1 milió de persones manifestant-se als carrers en contra. O quan es va aprovar una cosa més senzilla, com l'obligatorietat de portar cinturó en el cotxe fa molts anys, una cosa que avui en dia veiem absolutament normal, en el seu moment, això també va generar una mena de contrarrestació per part de determinats grups socials. No la majoria, evidentment, però moltes vegades amb molta més força de la que el poder o de la que alguns voldrien. La pregunta aquí, per tant, acadèmica de fons, i aquesta és la part una mica més rotllo de la xerrada, si em dispensen, però que crec que és important tenir-la en compte perquè és crucial saber en quins moments es produeix la transformació social. I aquí una mica com l'acadèmia acostuma a passar, no hi ha una resposta única. És a dir, no hi ha una píndola que digui, doncs mira, vostès han de fer això i la transformació social de seguida es produirà, sinó que el que hi ha són diferents visions que en algun context es poden aplicar més que en d'altres. Per tant, què en sabem de com es produeix aquesta transformació social? Tenim una mica en compte allò que us deia abans, que qualsevol política pública o acció que es vulgui dur a terme genera aquest conflicte, aquesta tensió entre diferents grups en la redistribució del poder, tant des del govern cap als ciutadans com a vegades entre grups de ciutadans mateixos. La primera idea, que és, diguéssim, la tradicional, és allò que se'n diu la idea dels greuges compartits. Això què significa? Significa aquesta noció que quan hi ha un col·lectiu, com poden veure aquí en pantalla, el col·lectiu de Globo, que té uns determinats problemes, això el que fa és que aquest col·lectiu es mobilitzi i, per tant, demani aquesta transformació social i si el col·lectiu és suficientment gran, aleshores aquesta transformació social s'acabarà produint. La idea, per tant,
fent servir l'exemple de Glovo, seria, doncs, Glovo, com vostès saben, té unes condicions reconegut per institucions internacionals i estatals bastant precàries, per no dir molt, tenen unes condicions molt dolentes i això el que provoca és que el col·lectiu s'uneixi a partir d'aquest greuge compartit per tal de demanar un canvi en el poder. Per tant, per què es produeix la transformació social? Doncs perquè, diria aquesta primera visió acadèmica, perquè hi ha aquest greuge compartit. Clar, això, en certa manera, la crítica que se li ha fet a aquesta manera d'entendre-ho és que sí, que molt sovint hi ha gent amb greuges compartits que es mobilitza, i tots podem tenir al cap la idea dels obrers del segle XIX que vivien molt malament i que, per tant, es van començar a sindicar, van començar a protestar, etc. Però aquí després aquesta explicació s'enfronta amb un problema fonamental, que és que molt sovint allò que és just o moral o il·legítim és molt diferent entre nosaltres mateixos o entre persones. Per exemple, algú pot arribar a dir la classe baixa de les nostres societats té unes condicions materials més dolentes i, per tant, té uns greuges compartits i, per tant, hauria de ser normal que aquesta classe baixa protestés contra determinades condicions. Clar, això parteix, per exemple, d'un problema bàsic, que és que bona part de la classe baixa, quan se li pregunta, no es reconeix a si mateixa com a classe baixa, sinó que es reconeix com a classe mitjana. I després que, molt sovint, com un altre exemple, en les nostres societats hi ha grups en els quals, i això es veu molt en els països anglosaxons, els seus problemes compartits o materials no són problemes, diguéssim, que atribueixen al sistema, sinó que són problemes que s'atribueixen a si mateixos. Per tant, aquesta idea això que m'està passant no és culpa de ningú, sinó que és culpa meva perquè no m'hi he esforçat prou, perquè no hi he posat prou èmfasi o perquè he tingut mala sort. Per tant, no queda clar que sempre els greuges compartits acabin desembocant en aquest procés des de sota per demanar aquesta transformació social. Una segona explicació que s'hi ha posat molt d'èmfasi, que de fet des de moltes entitats fins i tot també se'n posa, és la idea dels recursos i la mobilització. Aquesta idea què ens ve a dir? Bé, ens ve a dir que la transformació social, és a dir, el canvi que tot sovint es demana, no només necessitem que la gent tingui uns greuges compartits, és a dir, no només requerim que hi hagi, per fer servir la terminologia marxista, unes condicions materials objectives, sinó que el que necessitem també és uns recursos addicionals i que els partits o actors polítics els mobilitzin. És a dir, una persona pot ser de classe baixa, pot tenir uns recursos molt baixos, pot estar fotuda, perdoneu el llenguatge, de totes les maneres, però si no té aquesta connexió entre la seva situació i com es pot arribar a canviar, per exemple, una connexió amb la política, o que algú el mobilitzi des de dalt, aleshores això no s'acabarà produint. Per exemple, vostès recordaran el cas del 15M, aquí en portada tenen la fotografia, és la fotografia de la plaça del Sol. Algú podria dir, home, aquest canvi que demanaven des de sota en el 15M potser estava basat una mica en uns greuges compartits, com veia l'anterior diapositiva, però el canvi de veritat no pot arribar o només pot arribar si aquestes persones que tenen a la plaça no s'organitzen amb una mena d'estructura formal. Quan dic estructura formal em refereixo, bàsicament a partits polítics, però també a altres institucions, com poden ser sindicats, associacions com l'Observatori o d'altres qüestions. I això, evidentment, no és tan fàcil, perquè passar de la mobilització des de sota a l'organització formal amb una determinada estructura, aquí molt sovint es generen tensions i no cal anar més lluny. El 15M, per exemple, no és el mateix un moviment social que pujar a l'estructura d'un partit polític que té una determinada lògica, és més jeràrquic i té, diguéssim, una altra visió de com funcionen les coses. I, a més, aquesta idea dels recursos té un determinat problema, que és que si només els recursos fossin necessaris, aleshores, per exemple, observaríem que aquelles persones que no en tenen són les que més es mobilitzen. Però, per exemple, quan nosaltres mirem les estadístiques, el que observem és que és sobretot la classe mitjana del nostre país, però també del nostre entorn, la que es mobilitza més. I, en canvi, la baixa, que és qui en principi s'hauria de mobilitzar, és a dir, aquells que tenen els problemes principals,
Però també l'alta, que en aquest cas tindria un altre tipus de problemes, la seva mobilització és molt menor. Per tant, sembla que els recursos és una part important de la història i aquesta idea que moltes associacions tenen d'anem a educar, anem a formar a determinades persones és un component important per involucrar-los políticament i, per tant, per encaminar-los cap a la transformació social, això és important, però no és l'única part de la història, perquè només amb això no en tenim prou per iniciar aquest camí de transformació social. Després, hi ha un altre tipus d'explicació que posa èmfasi en la idea d'identitat col·lectiva. Per no perdre ningú, repassem, hem parlat del tema de la transformació social en el sentit de recursos materials, de greuges compartits, i ara aquest tercer es refereix a la identitat col·lectiva. I la identitat col·lectiva què vindria a dir? Vindria a dir que el canvi social, la transformació social que es busca, molt sovint no té res a veure amb el fet de si les persones tenen recursos o no, de si algú els mobilitza o no, etc., sinó amb la capacitat que el moviment té de formar una identitat col·lectiva o també en podríem anomenar uns valors compartits. És a dir, una solidaritat compartida de grup. Per exemple, el moviment Black Lives Matter, que teniu en pantalla, tenim alguns estudis que el que ens diuen és que les condicions materials eren molt diferents, la mobilització que es va fer era molt diferent, perquè en alguns estats, alguns partits els mobilitzaven i altres estats americans no, però que allò que realment els va mobilitzar per demanar una transformació, en aquest cas que acabés moltes coses, però que acabés amb el racisme estructural de la policia, que s'implementessin programes de diversitat, etc., va ser el fet que entre ells es van generar llaços d'identitat col·lectiva, de la percepció de que tu potser no estàs patint el problema, però si el del costat el pateix vol dir que d'aquí 2 dies et tocarà a tu i que, per tant, millor que reaccionis abans que sigui massa tard. Aquesta també és una explicació bastant habitual en el món acadèmic de quan es produeix aquestes demandes de transformació social. El que passa que veure-ho així té un petit problema, que és que molt sovint aquests valors compartits algú no se n'adona fins que la mobilització ja s'ha produït. Per tant, la identitat no queda molt clar si és prèvia o posterior a aquesta mobilització. De fet, molt sovint es pot arribar a veure en molts programes de transformació que pot iniciar l'Observatori o la taula del tercer sector o d'altres actors, que és que aquesta identitat o aquestes xarxes de solidaritat només es generen un cop poses a la gent junta i, per tant, els impliques en alguna mena de mobilització col·lectiva que es produeixi per canviar alguna cosa. Per tant, tenim aquestes 3 explicacions. De nou, totes 3 tenen una part vàlida i una part menys vàlida. Això no vol dir que les invalidi de 100%, sinó que simplement en alguns contextos a vegades acostumen a ser més certs que d'altres i, evidentment, totes elles interaccionen, és a dir, que poden ser totes certes en un mateix moment. Després n'hi ha un altre que ha estat bastant habitual en els últims anys, que és que ens ve a dir que, això és sobretot un argument liberal, que és que la transformació social es produeix quan hi ha el que se'n diu un canvi de preferència de les elits. Això què vol dir? Doncs això és una explicació que es produeix sobretot arran de la demanda pel sufragi femení, que essencialment es va produir a finals del segle XIX, amb més intensitat, i a principis del segle XX. Aleshores, què es deia? Doncs es deia una mica aquesta idea de les dones, mica en mica, es van incorporar al món laboral, evidentment molt poc per l'època, encara menys, com vostès saben, però això què provoca? Doncs que els homes comencin a treballar amb les dones una mica i, per tant, vegin que aquest to nou de política que s'incorpora no genera un conflicte molt gran pels seus interessos, estem parlant d'una visió egoista, i, per tant, aquella reticència que jo tenia vers les dones doncs desapareix, perquè ja he vist que s'han incorporat i que no generen un problema, diguéssim, addicional. I disculpin que extremi una mica el llenguatge, però ho faig perquè tothom m'entengui. Clar, això ens genera una mena de paradoxa, que és que si jo soc un home que tota la vida he tingut el poder i de cop me n'adono que tinc dones al meu voltant i les dones no són tan radicals com jo em pensava, per què he de canviar de preferències? Per què li he de cedir el poder? Això ho podem aplicar avui en dia també. Per exemple, hi ha moltes persones que diuen que una de les maneres, per exemple,
de solventar el problema de l'extrema dreta arreu d'Europa és exposar a molts polítics d'extrema dreta a la diversitat. Per exemple, si els parlaments són més diversos i de cop hi ha més persones de diferents races o de diferents identitats sexuals o un Parlament més divers en general, això farà que les persones, és a dir, els polítics d'extrema dreta, quan vagin al Parlament i interaccionin amb aquesta gent, tinguin unes reticències menors a determinats canvis socials. El que passa que això, evidentment, en molts contextos no ho veiem, perquè moltes de les elits, el problema que tenen és que es deuen en el seu electorat i no tant en base a unes preferències que desenvolupen en el seu dia a dia. Tot i així, evidentment, aquí hi ha una qüestió de fons que encara en el fons s'estudia, que és quin és l'impacte que té el fet que canviem les elits en la transformació social. De moment, la recerca que tenim és més aviat pessimista, perquè essencialment ens ve a dir una cosa, que és que una persona, quan té el poder, de cop, el seu incentiu per canviar les coses es redueix de sobte. Per què canviar les coses? Si aquest canvi et pot entrar en un escenari en el qual simplement et pot arribar a perjudicar. Per tant, quina és la conclusió, essencialment, de com es produeix la transformació social? La transformació social, tal com l'entenem en els últims estudis que s'han fet en les ciències polítiques, en sociologia, de nou depèn de moltes qüestions, però el que hem observat és que, sobretot, es produeix quan hi ha un determinat equilibri. Un equilibri què vol dir? Vol dir quan es produeixen dues coses a la mateixa vegada en un punt concret que això fa que desemboquin en una transformació social. I aquestes coses quines són? Doncs essencialment són dues. La primera és la mobilització social. En el mapa, per exemple, poden veure un índex estadístic de totes les mobilitzacions socials que s'han produït en els últims 5 anys en diferents llocs del món. Els dos mapes són dos indicadors, però el que veuen és, essencialment, la conclusió és que el món protesta molt. Hi ha moltes protestes. Quan dic protestes em refereixo a manifestacions, però també a altres accions de protesta que puguin haver, com boicots, etc. Per tant, la mobilització social no només és una condició suficient per desembocar en aquest canvi social, sinó que necessitem una altra cosa, aquest equilibri. I aquest equilibri quin és? Doncs és el que s'anomena la inevitabilitat, i perdoneu la parauleta a aquestes hores, entre les elits polítiques. I això què vol dir? Doncs vol dir que el canvi social arriba, essencialment, quan la gent apreta per sota, però també quan l'elit se n'adona que amb aquest canvi concret que es produeix, el seu estatus o no es tocarà o empitjorarà molt poc. Això en relació als grans canvis. Després els petits tenen una altra dinàmica. Però, per exemple, de nou, podríem pensar en el tema del sufragi masculí, un gran canvi de transformació social en el nostre país. Què és? Aquesta idea de la gent demana poder votar, òbviament, en aquella època molts homes només no podien votar, i l'elit, els polítics, els que estaven a dalt, van decidir respondre a aquesta mobilització, sobretot quan se'n van adonar que els que demanaven el dret al vot no posaven un perill molt gran al seu status quo. Essencialment, en aquella època volia dir quan no es posarien a redistribuir la riquesa, a expropiar els seus terrenys, etc. Ho podem veure també amb el sufragi femení, aquesta idea que molts països van respondre a la mobilització social en relació al dret a vot de les dones, quan van arribar a la conclusió, errònia d'altra banda, però allò del que pensaven, que la dona era més conservadora que l'home, per raons que ara no venen al cas, i que per tant això no suposava un greu perill en la seva posició social, en el seu equilibri de poder, en el fet que ells haguessin de marxar. O, per exemple, amb el tema de l'estat del benestar. L'estat del benestar no deixa de ser un resultat, en general, en la gran majoria dels contextos, de l'elit volent apaivagar les feres per evitar les revolucions des de sota. Per tant, en general, els grans canvis que hi ha hagut en el món de transformació social es produeixen quan hi ha aquest equilibri. No tant per una qüestió d'identitat o de recursos, sinó més aviat quan, de nou, la gent apreta per sota, és a dir, hi ha una mobilització social per sota, però també les elits se n'adonen que el canvi no és tan gran com el que un esperaria. La qual cosa ens situa en una visió una mica cínica i, en certa manera, pessimista de com es produeix aquest canvi social i, evidentment, aquí cal recordar que no vol dir que en el futur això hagi de ser així. Però, de moment, és el que observem.
Per tant, una mica les conclusions d'aquesta primera part, i ara anem potser als casos més pràctics, són les següents. Que és primer que la transformació social necessita d'unes determinades característiques. A vegades recursos, a vegades identitat, a vegades mobilització, a vegades tot alhora, però que aquí cal tenir en compte que en els sistemes que vivim la transformació social es pot fer des de sota, evidentment, no seré jo qui negui que des de sota no es puguin fer coses, només faltaria, però aquells canvis que són polítics, de canvi polític, doncs tenen horitzons i intensitats diferents. Des de sota volen els canvis intensos i ara mateix, i en canvi des de dalt es volen molt probablement i molt sovint menys intensos i amb un període més llarg. Això, per cert, passa en general en tots els espectres polítics. Per exemple, una de les coses que hem observat de molts estudis en els últims anys és que quan la gent entra en política, fins i tot els partits d'esquerres, per cert, la seva aversió al risc acostuma a ser molt elevada, perquè de cop se n'adonen que han d'interaccionar amb molta gent diferent, fins i tot amb gent que no pensa igual que ells. Per tant, la necessitat de transformació social, i ara ho veurem amb els exemples posteriors, no vol dir que aquesta sigui inevitable, sinó que necessitem molt sovint d'un equilibri. I tampoc vol dir que si un cop hi ha hagut aquesta majoria sòlida per aplicar aquesta transformació social, per exemple, gran part del país demanant que s'instal·lin molins de vent, per exemple, imaginem que el 90% de catalans està a favor d'instal·lar molins de vent en alguns llocs, això no implica que la política pública no generi costos i beneficis i, per tant, guanyadors i perdedors. I això, si em permeten una mica d'aigua, i això, per il·lustrar-ho, m'ha semblat interessant a l'hora de preparar aquesta xerrada que ho veiem molt bé en dos dels grans temes que tenim avui en dia. Òbviament, en podria haver parlat de molts, però m'ha semblat interessant parlar de dues qüestions, com són les qüestions de la despoblació i del canvi climàtic. La despoblació, perquè tothom m'entengui, per situar tothom al mateix lloc, és aquest fenomen en el qual és diferent de la urbanització, tot i que van lligats, però que bàsicament ve a dir que són gent que viu en zones generalment rurals, però no necessàriament, i que de cop marxa cap a zones urbanes o amb més població. És a dir, com observen molts països del nostre entorn, és aquest fenomen en el qual molts pobles s'estan buidant o desapareixent, ara ho veurem, perquè la seva població se'n va a residir de forma permanent o gairebé permanent en una zona urbana. Una mica per situar el problema o els fets, aquí en pantalla veuen uns 4 mapes d'un índex que vam calcular amb uns col·legues, una investigació que estem fent sobre la despoblació, els nivells de despoblació que hi ha a l'estat espanyol. De fet, si afegíssim a Portugal, veuríem una cosa també semblant. I en vermell vol dir aquells municipis que estan perdent més població i en blau serien aquelles zones que n'estan guanyant més de forma relativa. Com poden veure, una mica aquest mapa lliga amb allò que podríem arribar a tenir al cap, que és que les zones, sobretot al voltant de Madrid o de Gran Madrid, si em permeten, s'estan despoblant de forma molt intensa, però també veiem que aquí i allà hi ha molts municipis que estan perdent o han perdut població de forma important en els últims anys i que, a més, és un fenomen que sembla que no tingui aturador, és a dir, que es va incrementant al llarg dels anys fins que algú no hi posi remei. Per tant, de nou, tenim un problema o un fet, si no el volen qualificar com a problema, que hom podria dir que s'hi ha de fer alguna cosa per les implicacions que té la despoblació en moltes qüestions. Però, clar, el què cal fer, aquí és on entrem una mica al quid de la qüestió, com veurem després. Si, de fet, ho mirem d'una altra manera, no només podem calcular la despoblació, sinó podem mirar el risc de despoblació. El risc de despoblació, això ve d'un indicador que estableixen les institucions europees, que essencialment captura si aquell municipi està en risc de desaparèixer. És a dir, una cosa és perdre la població, un municipi pot passar dels 20.000 als 18.000 habitants, per exemple, això perd població, però l'altre és estar en risc de desaparèixer. Risc de desaparèixer vol dir essencialment que queden les 4 cases i el municipi existeix formalment, però deixa d'existir en el sentit real del terme. Per tant, ja veuen que el risc de despoblació en molts llocs del territori és molt elevat. Fins i tot, si fem un focus a Catalunya, i segons un estudi de la Universitat de Lleida de fa uns anys, això pot haver canviat una mica,
hi ha fins a uns 200 municipis en risc de despoblació en el nostre país, que els poden veure en el mapa que tenen i que doncs, es concentra essencialment a la província de Lleida i també al nord de la província de Tarragona, tot i que a Barcelona i Girona també tenim alguns punts. Clar, l'impacte de la despoblació, què provoca? I aquí és una mica les reverberacions polítiques que parlava abans i que, per tant, el conflicte redistributiu de poder. Segons sabem, en molts contextos, quan la despoblació va lligada a la pèrdua de serveis públics, i això acostuma a passar, sí, perquè molt sovint el fet que puguis tenir un CAP, un policia, determinats serveis o fins i tot serveis privats, de la carnisseria, etc., això va lligat a la quantitat de gent que hi viu. Quan perds població i, a més perds serveis públics, però també privats, això el que veiem és que en aquests contextos es produeix un augment del suport a les formacions populistes o d'extrema dreta. Per exemple, el cas d'Itàlia és un cas molt concret en el qual això s'ha observat de forma amb especial intensitat. Segons un estudi que hem fet amb uns companys de diferents universitats per l'estat espanyol des de la transició a la democràcia fins avui en dia, això encara no s'ha produït, és a dir, l'últim punt aplicaria en el nostre entorn, Itàlia, França, el Regne Unit, Alemanya, però encara no estaríem allà del tot en el nostre context més immediat, la qual cosa, evidentment, no vol dir que no hi arribaríem, que no hi podem arribar. El que de moment observem és que aquells llocs, aquells municipis on es perd població, el PP i el PSOE segueixen traient més vots. Això es produeix sobretot perquè se'n diu un efecte composicional. Què vol dir això? Doncs simplement vol dir que no és que la gent que es quedi a viure en un poble es torni més de dretes o segueixin votant més el PSOE, o augmenti la seva intensitat de vot, diguéssim, sinó que aquells joves, són sobretot els joves, que tenen unes preferències ideològiques diferents, marxen. Per tant, com que el denominador canvia, el vot en termes relatius cap a aquests partits puja. Això provoca una qüestió, que és que cada vegada la diferència ideològica entre les zones urbanes i les zones rurals és més gran, sobretot entre les zones suburbanes i les rurals. I això provoca que la demanda sobre què cal fer per canviar els efectes de la despoblació tingui molt de conflicte, perquè el que vol la ciutat, per dir-ho fàcil, amb el que vol el camp, acaba sent molt diferent. De moment només veiem que és en aquells municipis molt petits que estan a punt de desaparèixer on el suport a l'extrema dreta espanyola ha anat en augment de forma important, la qual cosa, com bé saben vostès, genera un altre tipus de problemes. En tot cas, aquesta idea, més enllà dels efectes polítics, la pregunta és què fer, quin camí hem d'emprendre per tal de solucionar aquest problema de la despoblació. I aquí, de nou, és on ens enfrontem en gran part del debat. Que el què fer sovint genera recels en diferents parts de grups de la població. En una enquesta recent que hem fet, just abans de les eleccions locals, vam incloure una bateria de preguntes sobre diferents polítiques públiques per veure quin era el seu suport relatiu i una mica el resultat de 3 d'elles el veiem en pantalla. Per exemple, si preguntem a la gent l'obligació de llogar habitatges buits o que estan no utilitzats, l'obligació de llogar terrenys agrícoles i de pastura que no estan utilitzats i l'ajuda fiscal als territoris que pateixen despoblament. Això són les respostes per a la gent que viu en zones rurals. La gent que viu en zones urbanes no les he posat, però serien justament les contràries. És a dir, fixin-se que la gent en zones rurals, el 40% està a favor d'ajudar fiscalment els territoris que pateixen despoblament. En canvi, aquesta obligació de llogar habitatges o terrenys agrícoles rep menys suport. En canvi, la gent de les zones urbanes té justament la preferència contrària. Vol donar poques ajudes fiscals, però en canvi està més a favor d'obligar a la gent a llogar habitatges i terrenys agrícoles. Per tant, de nou, aquí veiem un dels problemes fonamentals de les nostres societats, que tenim un problema estructural important, la despoblació, i després el què fer genera conflicte en determinats grups de la població. Òbviament, aquí, abans de saltar al canvi climàtic,
que tothom m'entengui, la meva resposta o la conclusió no hauria de ser, entenc jo, no fer res, òbviament. Perquè no fer res, doncs, generes l'estatus quo i, per tant, l'estatus quo beneficia a unes determinades persones que, en certa manera, són l'origen del problema. Aquí el meu punt, el que estic intentant dir, és que és important reconèixer aquest repartiment dels costos i beneficis, dels guanyadors i de perdedors, perquè després ens pot dir molt de quina manera determinades polítiques públiques poden tenir èxit. El segon punt, i molt breument, que ja anem una mica tard, com sempre, és el tema de les polítiques contra el canvi climàtic. Una qüestió que, com deia al principi, també veiem aquest conflicte entre guanyadors i perdedors i aquest conflicte redistributiu, de distribució del poder econòmic, polític o social. Aquí, de nou, i això són resultats originals que no havíem ensenyat mai i que provenen d'un estudi que hem fet recentment, vam intentar precisament en aquest estudi fer o veure quines polítiques públiques mediambientals tenen més suport entre la ciutadania de l'estat espanyol, però també de Catalunya. De nou, la situació de partida del nostre entorn és, si em permeten, i encara sort, millor que en d'altres contextos. Per què? Com a mínim d'actituds em refereixo. Per què? Doncs perquè estem en un entorn en el qual la gran majoria de persones creu que el canvi climàtic és producte de l'activitat humana. És a dir, tal com demostren els científics, i no em posaré a explicar-ho perquè probablement ja ho saben, el canvi climàtic ve, és la nostra culpa, en bona part. És veritat que en els últims anys, i aquí ve una mica un altre futur conflicte redistributiu, observem que hi ha molta gent que ens contesta, i ho poden veure en pantalla, per igual, que probablement amaga aquesta idea de que molta gent comença a ser una mica escèptica climàticament i que és probablement fruit de la situació política que incentiva determinats discursos. Però en general, si ho comparem amb altres entorns, a casa nostra es creu que el canvi climàtic és fruit d'una qüestió humana. Tot i així, la preocupació pel canvi climàtic varia molt arreu del país. Per exemple, tenim zones com l'arc mediterrani o fins i tot Madrid, on es considera o es creu que el canvi climàtic afecta de forma important a la seva vida. De fet, Catalunya, juntament amb les Balears, és la comunitat autònoma on més preocupació hi ha per aquesta qüestió i la comunitat autònoma on menys preocupació hi ha és la Rioja. Per tant, fixin-se que una mitjana no vol dir que no hi hagi variació i que, per tant, fins i tot aquesta preocupació es reparteix de forma desigual al llarg del territori. De fet, un dels principals conflictes que observem no és només en funció del territori, sinó és en funció de l'edat. I aquí, molt probablement, hi ha un conflicte generacional que observarem en els propers anys. I això què vol dir? Que, per exemple, quan preguntem quina és la prioritat del canvi climàtic entre diferents preocupacions públiques, sanitat, educació, etc., el canvi climàtic acostuma a ser una prioritat mencionada per molt poca gent, en general, pel 9-8% dels enquestats, però els joves ho mencionen bastant més que la gent més gran, de més de 32 anys. Fixin-se aquí que els de 16 a 25 anys, un 10% d'ells menciona el canvi climàtic com a primera preocupació. De fet, els de més de 32 anys, el 33% d'ells la considera l'última de les preocupacions. Per tant, estem observant a poc que s'està produint aquest cert conflicte per temes d'edat sobre el canvi climàtic. I això ho veiem de moltes maneres en aquesta enquesta recent que hem fet. Quan preguntem a la gent si s'hauria de prioritzar l'economia o el canvi climàtic, en general, els joves estan molt més a favor, un 5,49 en l'escala del 0 al 10, de prioritzar el canvi climàtic i, en canvi, la gent més gran hi està més en contra. En el fons, aquest conflicte generacional el podem veure de moltes maneres. Un dels meus gràfics preferits és aquest que tenen en pantalla. Vam preguntar a la gent, per exemple, quin és l'actor que hauria de fer més esforç pel canvi climàtic. La resposta era 0, sobretot els joves, 10, sobretot la gent gran. Els joves, fixin-se, els de 16 a 25 anys, diuen que més o menys tots dos, tot i que una mica més la gent gran. En canvi, la gent de més de 32 anys considera que qui ha de fer més esforç pel canvi climàtic són la gent jove. Fixin-se que això és un conflicte generacional brutal, perquè hom podria dir que el canvi climàtic és particularment culpa no d'aquells més joves que no hi eren, que no el van provocar, que en tot cas l'estan provocant, sinó d'aquells més grans. I en canvi aquells més grans culpen o diuen als més joves que són els que hauran de fer més esforç per combatre.
A partir d'aquí, què vam fer? Això és la part una mica més tècnica i, per tant, me la saltaré una miqueta més ràpid. Si tenen dubtes, doncs encantat de respondre-les d'aquí 2 diapositives quan acabi. Que és, vam intentar veure quin tipus de polítiques públiques generaven més suport sobre el canvi climàtic i intentar observar quin tipus de condicions feia que la gent donés més suport a determinades mesures. Per exemple, vam preguntar sobre el subsidi de 20 cèntims per litre de gasolina. Això seria una política anticanvi climàtic, d'eliminar els peatges i fer-los gratuïts, que com bé saben també va en contra del que es recomana per confrontar o afrontar el canvi climàtic. I després 2 mesures més concretes que s'han discutit a la nostra societat, restringir el número de vehicles que entren a les ciutats o implementar un sistema de recollida porta a porta de la brossa, com s'està fent en molts dels nostres contextos. Quina és la conclusió d'aquest petit experiment que vam fer? Això és un experiment d'enquesta amb diferents enquestats que vam fer fa uns mesos. Doncs la conclusió és que quan a les persones els recordes que aquella mesura va en contra o a favor del canvi climàtic, el seu suport o el seu rebuig puja o baixa, però tampoc és espectacular el canvi. És a dir, per exemple, si jo et dic que s'implementarà, que es restringirà el número de vehicles que poden entrar a les ciutats, però també tens un determinat suport, o si també et dic, es restringirà i això anirà bé pel canvi climàtic perquè reduirà el número d'emissions en X%, això incrementa una mica el teu suport, però tampoc genera, diguéssim, un consens molt elevat. Per tant, sembla que en termes d'arguments sembla que tenim un cert límit de recordar constantment a la gent que les polítiques s'implementen en pro del canvi climàtic. Per què? Doncs molt probablement perquè els beneficis i els costos estan distribuïts de forma diferent entre la població. De fet, el principal resultat que obtenim en aquesta enquesta, i això és gairebé l'última diapositiva que us mostraré, és, en certa manera, un pèl depriment, si em permeten. I això com ho sabem? Bé, vam fer un experiment que es diu anàlisi de conjunts, de nou, perdó per la tecnicitat, que el que ens ve a dir, el que intenta saber és quin tipus d'escenari vol la gent. Aquest experiment és fàcil d'entendre, simplement exposàvem a la gent en diferents escenaris i els dèiem, imagini's que d'aquí 10 anys la temperatura respecte al 2022 s'ha incrementat més d'1 grau centígrad, que per cert, això forma part d'una de les prediccions que estableix el grup del canvi climàtic de l'ONU. Imagina't que el PIB d'Espanya ha caigut un 10% per culpa del canvi climàtic, també un escenari realista. En aquests escenaris, vostè què està a favor? De què està a favor i de què està en contra? I aquí proposàvem 3 polítiques públiques concretes per testar, que s'han discutit en certa manera a l'estat espanyol. La primera és que l'impost de societats pugi, és a dir, fer pagar més a les empreses per lidiar amb els efectes del canvi climàtic, fer pagar més a la gent per conduir, és a dir, per cada X quilòmetres que condueixis, pagar un plus d'impostos, i després una altra política que té més a veure amb la llibertat i no tant amb les taxes, que és restringir la carn que es pot oferir als restaurants. Per exemple, dir-los que per llei no podran oferir carn un dia a la setmana. Quina és la conclusió d'això? I no em posaré ara a llegir els resultats, però quina conclusió és d'això? Doncs la conclusió és que gairebé ningú està a favor de pagar res. Algú podrà dir que això no és molt sorprenent, però la gent, l'única política d'aquestes 3 que genera consens és que les empreses paguin. Qualsevol política que generi un cost a les persones, a la seva butxaca, genera un rebuig espectacular. De fet, fins i tot la rebutgen les persones que estan més a favor, que tenen el clima com el més prioritari, i també la rebutgen en cas que els mostrem el pitjor escenari. És a dir, si tu veus un escenari en què la temperatura ha pujat brutalment, en què el nombre d'esdeveniments climàtics extrems s'ha triplicat i que el PIB ha caigut, ni així estàs a favor d'imposar determinades mesures en pro del canvi climàtic. Per tant, amb certa disculpa per aquesta conclusió una mica pessimista d'aquest últim resultat, però en el fons és la realitat que és. Per tant, la pregunta de què fer, i aquí una mica acabaria. Doncs primer aquí cal recordar una qüestió, que és que la transformació social, encara que sigui una necessitat, no vol dir que sigui inevitable, perquè hi ha una determinada correlació de forces que ho impedeix, amb els seus valors, les seves dinàmiques i, per tant, els seus interessos. Després, que fins i tot quan la transformació social té un consens,
com el canvi climàtic, és a dir, cal fer alguna cosa, no? Tothom, al nostre país, tothom, gairebé tothom està a favor que cal fer alguna cosa, que és un problema, que cal dur a terme polítiques, però que et poses a parlar de polítiques concretes, la gent ja mostra una cara diferent i que, per tant, ja comença a pensar en beneficis, però també en costos. És a dir, què hi guanyaré i què hi perdré jo mateix. I això ho hem vist en aquesta presentació que ho hem fet amb dues qüestions concretes, no? Que és amb el tema de la despoblació i aquesta cada vegada posició més confrontada entre el que vol la zona urbana i la zona rural, però també amb les mesures i particularment amb el canvi climàtic, no? Que és que quasi ningú vol assumir cap cost, que hi ha enfrontaments diferents tipus, com per exemple l'enfrontament generacional, i que a més, el pas del temps agreujarà molt probablement totes aquestes tensions, perquè, com bé saben aquests dies que fa una calor terrible, doncs cada vegada patim més les conseqüències. I bé, una mica això era el que us volia explicar. Perdoneu pel rotllo i gràcies a tots vostès per l'atenció. Molt bé, Toni. Perfecte. No, res de rotllo, ben al contrari. Tal com era de preveure, la teva intervenció ha estat farcida d'idees i reflexions, segur que suggeridores per les persones que ens estan escoltant. I en tot cas, justament obrim això, un torn de preguntes, un torn d'intervencions, de reflexions a partir del que el Toni ens ha explicat. Per intervenir només heu de clicar la mà que teniu a baix a la dreta, a la vostra pantalla, i automàticament entrareu en pantalla i podreu formular la pregunta. Qui s'anima? Tenim 20 minutets llargs, si calen. Sí? Algú? Encantat d'explicar alguna altra cosa un altre cop, No, si no... Xavi, jo no veig, no sé si hi ha alguna mà aixecada. Crec que en tenim una, Nacho, no? Nacho? Vale, doncs anem a entrar al Nacho. Sí? Sí, m'escolteu? Sí, Nacho, et sent. Endavant. Hola, què tal? Bon dia. Bon dia. Bon dia a tothom i gràcies, Toni, per aquesta explicació, perquè realment crec que molt ordenada i la veritat, sobretot la primera part, no? I després amb els dos casos pràctics, també. No, a mi m'he quedat una mica preocupat, més que preocupat és que jo crec que estic totalment d'acord amb tu, que aquest canvi, aquest equilibri que deies amb les elits. Jo tinc dues preguntes, una mica més punyent que altres, que és, primer, qui i què són les elits, o què considerem, i després, com realment fem que aquest... Perquè em sembla que és com la gota que dona la sensació que l'elit és com la gota, que al final dius, ho he de fer perquè no puc més, no puc aguantar-ho més. Llavors, primer qui són i com podem fer que aquest got s'ompli perquè després l'elit faci aquest pas. Són les dues cosetes. Sobretot perquè, i crec que l'aposta de l'observatori és molt potent precisament perquè la pròpia paraula transformació és molt potent. I sempre hem cregut que, o almenys jo sempre he cregut que home, t'has de transformar, si estàs bé no et transformaràs, ni socialment, ni digitalment, ni en cap... És molt difícil que amb un estatus bo et transformis. I suposo que d'aquí ve la part de les elits. Tenia aquestes dues preguntes, si em podries respondre. Gràcies. Gràcies a tu, Nacho. Responc, Joan, o m'espero a... Sí, endavant. Sí, Nacho, moltíssimes gràcies per ser-hi aquest matí i per les preguntes. No, són molt bones preguntes. A veure, intentaré respondre-les el millor que sé. Quan em referia a les elits d'aquí, què són les elits, em referia sobretot a les elits polítiques. És a dir,
si ho vols estereotipar, els parlamentaris, la gent que està al govern, és a dir, aquells que tenen un poder, en certa manera, pràctic per canviar les coses. Òbviament, en el món, les elits van molt més enllà d'això. Tenim elits sindicals, elits d'organitzacions del tercer sector, elits de determinats tipus. I, en certa manera, el canvi també es pot produir des d'aquí. És a dir, això depèn una mica del tipus de societat que nosaltres volem tenir. Hi ha algunes societats en les quals el canvi molt sovint ve de sota, en el qual les elits, diguéssim, no polítiques, no polítiques no seria la paraula, no formalment polítiques, és a dir, que no estan als parlaments, etc., impulsen un canvi des de sota perquè tenen mecanismes per fer-ho. Per exemple, podria ser el cas de Suïssa, on pots demanar un referèndum per qualsevol qüestió i, per tant, impulses el canvi. Però també en molts altres llocs, com quan els sindicats tenen molt de poder en la concertació de salaris, etc., doncs que també poden produir aquest canvi. El que passa és que això, en el nostre sistema, no és ben bé així, perquè, en el fons, el canvi estructural, aquesta transformació social, que és on crec que ve la idea de fer canvis estructurals, els canvis de fons es poden proposar des de sota per els d'implementar el govern, al cap i a la fi. És a dir, tu necessites una llei que et digui, doncs, hem fet aquestes coses fins ara així, volem que les fem d'una altra determinada manera. Llavors, per fer això, evidentment, jo no tinc la pòcima màgica, si no em faria una consultoria i em forraria. Però el que en sabem de les experiències fins ara és que els grans canvis, que no els petits, es produeixen sobretot en aquest context, que és quan hi ha una demanda forta des de sota. Quan dic demanda forta no vol dir 1 milió de persones al carrer. Vull dir que els polítics tinguin la sensació que aquella qüestió que es demana té un suport important i, en certa manera, és lògic que es produeixi. I després que des de dalt, com a mínim, hi hagi algun actor, i això ja sé que és una visió una mica cínica de la realitat, però que en pugui treure profit, en certa manera. Una mica l'exemple que jo sempre poso és l'exemple del sistema electoral de Catalunya. Vostès saben que el sistema de Catalunya no té sistema electoral. La manera com votem al Parlament de Catalunya ve regit per una norma estatal i no s'ha canviat mai el sistema electoral. Quan tu parles amb els polítics i els proposes i els dius hem de canviar el sistema electoral, etc., perquè no té sentit les províncies, hem de votar per vegueries o el que sigui, el primer que et diuen és, d'acord, tot això és molt interessant, no em fotis el rotllo, quants escons tindria amb el sistema electoral que tu proposes? Doncs, evidentment, això és una visió molt cínica i no sempre es produeix, però convé tenir en compte que les elits, és a dir, els polítics, segueixen uns paràmetres diferents. Això no vol dir que siguin males persones, evidentment, sinó que tenen un horitzó i unes preferències diverses. Això el primer punt. El segon és, com fem aquest canvi? Doncs una mica ja ho he explicat, intentant fer-los veure que el canvi té un suport, és inevitable, té sentit i que és l'única opció i que, a més, hi ha alguna cosa que hi guanyarà. Que hi guanyaran no en el sentit electoral, pot ser, que també, sinó pot ser simplement que ningú protestarà. Per tant, aquest no protesta ja per un polític ja és molt, que no li agraden els merders, en termes genèrics. Però després, evidentment, hi ha altres camins. Per exemple, tenim alguns estudis fets, nosaltres no, la comunitat de politòlegs, que ens mostren que quan els polítics reben propostes noves que ells no hi havien pensat mai, això genera un plus a favor de l'entitat que ho proposa, però també d'aquella acció social. Per què? Doncs perquè els polítics, que en general, no vull fer una actitud antipopulista, són bones persones i volen el canvi, etc., se n'adonen de dir, ostres, això no ho havia pensat, anem a integrar-ho com a propi per mostrar iniciativa. I això és una cosa molt humana, evidentment no tothom arriba a tot arreu. Per tant, ja no vull que ens quedem aquí amb aquesta visió superpessimista, tot i que jo soc culer en general, pessimista en general, però que hi ha moltes coses a fer. Simplement, jo crec que el missatge general és que hem de ser conscients que no és fàcil, com bé sabeu des de l'Observatori, que has de picar molta pedra, i que tota política pública, encara que nosaltres ens pensem que és fantàstica, té uns guanyadors i uns perdedors. Per tant, el que hem de fer és, els perdedors, una altra cosa és que ja estiguem contents, que siguin perdedors. Vull dir, quan es va implementar els sistemes parlamentaris, la monarquia era la perdedora i, probablement, molts d'aquí seríem d'acord que perdessin el poder absolut. Però, bé, aquests perdedors existeixen i, per tant, et poden votar de determinada manera, et poden crear conflictes i és bo pensar en quina alternativa tenim per a aquests perdedors.
perquè això també ajuda a la implementació de la política pública. Aquest era una mica el missatge d'això. Molt bé. Més preguntes? La Montse tenia una pregunta, potser? Montse? Sí, tenim a la Montse Fernández. Vale, perfecte. Montse, endavant. Em sentiu? Sí, Sí. et sentim. Vale, fantàstic. Que encara no m'he familiaritzat gaire amb aquest format, perdoneu. Et sentim i et veiem, Montse. De fet, et veiem 2 vegades. Ah, vale. Bueno, és igual. Per duplicat. Està bé. Sí. Perdó. Intentaré ser breu. Però, en tot cas, primer de tot, felicitar el Toni per l'exposició. Ha estat superinteressant moltes de les reflexions que has fet i, de fet, et sentia i em venia al cap Nisbet, un sociòleg que parlava d'estructura i canvi social, no? Molt lligat a la temàtica de transformació social, i que parlava del canvi en les estructures i del canvi de les estructures, no? Molt també ho vinculo amb tot el tema de la intensitat que has parlat abans, sí? Amb totes aquestes qüestions on a vegades els canvis es produeixen dins de les mateixes estructures, hi ha petits canvis que es poden fer en el dia a dia i després canvis com més de caràcter més radical, no? Que sí que implicarien ja un canvi, doncs una passa clarament més endavant. I clar, sobretot i molt enfocat en el canvi climàtic, sí, en els exemples que posaves, i jo pensava, siguem realistes, a què podem aspirar? No? Tu què n'opines? Sí? Quina és la... Tu creus que... Quins són realment això... A què podem aspirar realment com a societat? I sobretot des de l'àmbit de les entitats socials, les entitats sense afany de lucre, que és l'espai que sobretot ens ocupa, no l'únic, evidentment, però... Gran pregunta. Gràcies, Montse. A veure, deixa'm pensar. No, a veure, jo crec que les entitats del tercer sector, sense ànims de fer molt la pilota, teniu d'aquest país històrica i recent i que, per tant, per molt que el canvi estructural i de fons, molt d'ell no sigui possible fins que no s'aprovi una llei i, per tant, hi hagi una lògica política, hi ha milions de coses que es poden fer abans per poder avançar cap a aquest canvi social. En el fons, i no em vull posar molt acadèmic, però una de les coses que a vegades trobo faltar en les polítiques públiques del nostre país és el que molts experts en polítiques públiques diuen, parlen de quins són els objectius. És a dir, d'aquí 10 anys vull que el meu país sigui així. És a dir, vull tenir, jo què sé, doblar el número de molins de vent que es poden instal·lar, o multiplicar el número de plaques solars en 3. Llavors, com hi arribem a aquest objectiu? Quina estratègia tenim, etcètera. És a dir, jo crec que una part important de coses que hauria de fer el govern però que malauradament no fa, i no em refereixo al govern aragonès, em refereixo als governs en general, que no fan perquè tenen una lògica molt del curt termini, és aquesta mirada més llarga que les entitats us podeu permetre fer. És a dir, pensar una mica més a llarg termini. És a dir, en lloc d'arreglar els ponts, pensar quants ponts es poden construir. És a dir, tenir aquesta mirada més en el futur. Això és la primera resposta, potser més ambigua. La segona, més concreta, és, Montse, que, és a dir, la implementació de certes polítiques públiques genera uns costos i pot generar reacció contrària. Abans posava l'exemple del cinturó de seguretat. O, no sé si podria posar un altre, per exemple, de quan es va aprovar que es prohibís fumar als interiors dels bars. Jo fa poc vaig anar de viatge, vaig anar a un lloc on entres a un bar i estava tot ple de fum i et quedes escandalitzat, perquè m'he interioritzat que en els llocs tancats no es fuma. Però al principi, quan es va aprovar la política, va generar molt de conflicte. I no cal que ho recordem perquè va haver-hi protestes per totes bandes, etcètera. L'altra qüestió és, jo estic molt a favor que si un polític o política, evidentment sent flexible, ell n'és conscient i havent-ho reflexionat i després d'un procés, però ell n'és conscient que aquella política és la bona, tira milles. Perquè una de les coses que pots fer és provocar un canvi cultural al respecte. Per exemple, us un exemple neutre, si els molins de vent molesten davant de la costa catalana, els tindràs allà, però potser al cap d'un temps la gent s'acostuma i no els veu tan dolents perquè ho interioritza culturalment, que allò és normal perquè necessitem engegar l'ordinador, el llum, etcètera. Evidentment, això té el seu risc, que és que perdis les eleccions. I recordem que els partits polítics
implementen polítiques públiques essencialment per guanyar les eleccions, no? Si agafem la visió cínica. Però clar, aquest extrem, no? Que és més perillós, diguéssim, ha de venir després d'un procés de reflexió, de ser conscient que de totes les alternatives que tu tens, no? Has arribat a la conclusió que aquella és la millor i que, per tant, encara que generi aquest tipus de contrast o reacció contrària o d'oposició, doncs tires endavant. I això, s'ha de reconèixer i, mira, i com sempre dic, si perds les eleccions però queda un llegat, doncs la vida no s'acaba totes les eleccions, evidentment. Molt bé. Què més? Més preguntes? Es queda una estoneta. Tenim una pregunta del Jaume Albaigués a través del xat. Molt bé. Doncs si vols, Xavi, la formules tu mateix. Sí, un segon. O si no, la puc llegir jo, si vols, Sí? Sí. Doncs, Toni, endavant. En quina mesura la ciutadania en general i particularment les classes mitjanes acaben sent còmplices de les elits on acaben formant part en el moment en què ens oposem a mesures de canvi que ens afecten, tal com mostraves. Sí, és gran pregunta, sí, no, totalment. Això forma part d'un debat més genèric, que és de quin tipus de societat volem tenir. No? En general, en les societats on les polítiques públiques generen menys conflicte són aquelles societats que són més homogènies, sobretot a nivell socioeconòmic. Sí, és a dir, les societats, per exemple, nòrdiques, on tens una classe mitjana bàsicament a tot arreu, generen menys conflicte. Per què? Perquè aquesta lògica redistributiva existeix menys. No? Per què? Perquè de perdedors n'hi ha menys. No? Per tant, si la classe mitjana és còmplice o no, clar, això en el fons és una qüestió ideològica, no? I de com veiem la classe mitjana. La classe mitjana és diversa, depèn de quina. No? Però sí que és veritat que la classe mitjana, en termes estereotipats, però que ho podríem arribar a dir així al nostre context, té molts valors que s'assemblen a la classe alta i després alguns altres que s'assemblen a la classe baixa. No? Per tant, algunes polítiques hi reaccionen una mica a favor i d'altres una miqueta més en contra. Per tant, en algunes polítiques, evidentment, és més còmplice que en d'altres, si fem servir aquesta terminologia. Dit això, els actors que volen promoure el canvi poden tenir èxit a l'hora de convèncer reticents, propers afins i ara... Sí, hi ha molta recerca sobre això. Una de les coses que es pot fer, i de nou no és la meva feina recomanar-vos res, perquè feu el que vulgueu, evidentment, com a entitat. Però una de les coses que es proposa molt sovint és intentar trencar barreres. Tens una política, tu proposes com a entitat una política pública X, no? I de cop te n'adones que aquesta política pública X generarà uns perdedors que són, jo què sé, potser, com a exemple, són uns veïns que estan en una urbanització, bla, bla, doncs, en lloc que se n'assabentin per la premsa, no? Els vas a veure, no? I parles amb ells. Perquè en el fons som animals humans encara, no? I el contacte humà és més important que no pas el contacte filtrat. Això no vol dir que no generi conflicte, d'acord? Perquè el contacte al principi genera conflicte. I això ho veiem molt, això és una altra teoria, de fet, que es diu la teoria de l'amenaça del grup. Però ho veiem molt, per exemple, amb la qüestió de la immigració, no? Que és que tu poses persones immigrades i persones nadiues juntes i en un primer moment hi ha una reacció, molt sovint, negativa. És només amb el pas del temps, no? Quan es fan amics, també s'enfaden, es fan encara més amics, parelles, famílies, etc., que aquests estereotips negatius es trenquen. No? I això, en el fons, no deixa de ser això, picar pedra, conèixer l'adversari, si voleu, la persona que ja està en contra, i potser hi seguirà estant en contra de la política pública, perquè és un perdedor, però no ho farà de forma tan bel·ligerant com la forma que tenia, com la seva postura des d'un principi. Molt bé, doncs donem una última pregunta, si n'hi ha. Alguna altra qüestió? No? Doncs escolteu, aprofitaré l'estoneta que queda per fer-te una pregunta, Toni, sense demanar-te que entris molt al detall, evidentment. Nosaltres, des de l'Observatori, des d'aquesta proposta de transformació social que estem fent, evidentment ens estem dirigint a aquestes entitats del tercer sector i d'altres sectors transformadors que entenem com organitzacions polítiques. Llavors, la relació entre aquestes organitzacions polítiques de la societat civil i els partits polítics, que seria la màxima expressió d'organització política,
És diferent a Catalunya, a l'estat espanyol, respecte a altres països, per aquella vinculació que també fem, suposo que encertadament, a la tradició democràtica, a la història, el que ens ha portat fins aquí. Es detecten en aquesta política comparada diferències? Sí, no, absolutament. En general, hi ha uns quants models. El model sud-europeu és un model més d'estructura vertical i concertació / cooptació. En el nostre cas, en el nostre context, és bastant habitual que quan una organització, fundació, associació es declari apolítica, molt sovint el que fa és integrar representants polítics de totes les formacions, no? És una cosa que a mi sempre m'ha fet gràcia, perquè no hi ha res més polític que això, no? Però és la manera de fer-la política. I és bastant habitual en el nostre context. En d'altres contextos, com per exemple l'anglosaxó, que té una tradició de charities, d'associacions molt més forta, en allà és bastant habitual que les associacions, fundacions, etc., no polítiques, les charities, per exemple, els seus directors, representants, etc., tinguin, en certa manera, prohibit fer determinades declaracions polítiques sobre determinades qüestions, no? I allà tenen prohibit que hi hagi cap persona formalment representant des d'un ple fins al Parlament, etc. Òbviament no està prohibit que hi hagi gent amb ideologia i militant d'un partit, sinó perquè intenten que hi hagi més una separació entre el que és l'associació formal i després el poder. Això no vol dir que un model sigui millor que l'altre. Un model de concertació-cooptació té l'avantatge que és un pèl més vertical, però ja tens el contacte directe. L'altre model, que seria més horitzontal, té l'avantatge que té un prestigi més elevat i, per tant, connecta més amb la societat, però també a vegades li costa un pèl més arribar a les esferes de poder. Molt bé, doncs escolteu, havíem previst acabar a 3:15 i ja gairebé hi som, per tant, perfecte, hem complert el temps. També entenem que, evidentment, tenim cadascun les nostres agendes i, per tant, tanquem aquí. Només donem-vos un cop més les gràcies, per una banda, a totes les persones que us heu connectat. Esperem que hagi estat del vostre interès. Toni, un cop més, moltíssimes gràcies per totes les aportacions. I només demanar-vos que estigueu atents a les xarxes socials de l'Observatori. Des d'allà farem noves convocatòries d'accions, d'activitats i mirarem d'anar movent i removent tot aquest tema de la transformació social. Fins a llavors, que seria ja el setembre, doncs passeu un bon estiu, gaudiu molt i descanseu molt. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i molta sort amb la nova etapa de l'entitat. Gràcies, Toni. Que vagi bé, bon dia. Adéu.